Hola, doncs jo sóc en Llucià Ferrer i això són uns bidons molt macos que hem agafat de fons per il·lustrar-nos aquesta explicació que us faré d'un llibre que dius, en Llucià Ferrer ha fet un llibre. Bé, no l'he fet jo perquè també, sí que l'he fet jo, un trosset, i l'altre tros també l'ha fet el Jaume Estius. Però n'hem fet una novel·la, perquè de novel·les ja hi ha gent que ho fan molt bé. Nosaltres senzillament el que fem és plasmar, quina gran paraula, en un llibre el programa de ràdio que fem a Catalunya Ràdio. 3 horetes que ens deixen fer, si no en fotríem més, el que passa que allà també fan altres coses, i ho hem plasmat en un llibre. I a més, és la primera vegada que és un llibre, és un CD amb 99 tracks, que dius, us en mereixeu tants, vosaltres mateixos, i també amb descomptes, és a dir, és un llibre que tu te'n vas a un restaurant, som molt raros, molt frics nosaltres, però tu te'n vas a un restaurant i dius, ei, tinc el llibre de l'On vols anar a parar, i et conviden a postres i cafè. És sensacional. O vols saltar des de 4.000 metres amb paracaigudes, dius, ei, tinc el llibre de l'On vols anar a parar, i et foten un descompte. Per tant, teniu 3 motius, no un, no, ni 2, és per fer temps, 3 motius per comprar-vos el llibre de l'On vols anar a parar aquest Sant Jordi, o quan hagi passat Sant Jordi, perquè no només fotem el llibre, el programa de ràdio fins Sant Jordi, també dura perquè ens el deixen fer, és el que té més guassa. Per tant, recordeu, ni que sigui pel CD, ni que sigui per les històries que expliquem en el llibre de l'On vols anar a parar, que de fet, com he dit 3 vegades, és el que fem al programa de ràdio, per conèixer els personatges, com ens van conèixer, per conèixer els personatges, per com ens van conèixer, i també amb el CD, que hi ha 99 tracks, i també, com us he dit, un llibre per anar a menjar postres en un restaurant. Per tant, què més voleu? Un poc una estona als bidons, que serà més interessant, però compreu-lo, Apa, adéu.